estem aquí en una convocatòria de totes les parts de Catalunya, en especial contra Catalunya Caixa, ja que és una de les caixes més reàcies a parlar, a donar dacions en pagament, sempre estan dient que han titularitzat les hipoteques i sabem que encara que estiguin titularitzades i tinguin una fundació que també és seva, doncs es poden rescatar i donar dacions en pagament. De fet, Catalunya Caixa darrerament ha fet 4 dacions en pagaments a Sant Cugat i no sabem per què a la resta de ciutats doncs estan protestant, estan acampant i no volen ni rebre els afectats. Això és una cosa realment indignant, sent, recordem, una caixa que està rebent diners públics per ser rescatada, molts diners, i ells no volen donar ni rescatar una família que es queda al carrer. Cosa que hasta ahora no habían hecho, nos han reconocido que realmente están ejecutando y no están haciendo oraciones y ha cambiado la política porque entre finales de noviembre y diciembre van a pasar todas estas viviendas al Banco Malo. Claro. O sea que nos lo ha reconocido ya oficialmente. Imagínate, esos son ladrones. Así que... al Banco Malo quiere decir que la mitad de la propiedad pasará a ser de una empresa, que la mitad de la propiedad será pública y la otra de inversores privados. Pues todavía no sabemos cuál va a ser la política que va a seguir esto, con lo cual estas semanas vamos a tener que luchar muy duro también contra el gobierno, porque el gobierno seguramente va a intentar hacer negocio con inversores privados y no va a priorizar a las familias, con lo cual hay que liarla gorda. Pero aparte de eso, discutiendo con ellos de las titulizaciones, de que ponen la excusa de que las hipotecas están titulizadas para no hacer daciones o condonaciones, nos ha dicho que era así, que tenía la instrucción de que no se podía hacer ninguna dación con una hipoteca titulizada, pero en cambio nos ha reconocido que para dar al Banco Malo las van a sacar del fondo de titulación, o sea, las van a destitulizar para darse al Banco Malo, o sea, que cuando les interesa lo hacen. El Banco Malo es quedarà als pisos dels actius tòxics immobiliaris de les entitats rescatades amb els diners públics, amb els diners de tothom, i després aquests pisos no tornaran a la gent, no es faran servir per fer lloguer social, sinó que tornaran un altre cop a mans privades. Bueno, en principi no se sap el preu que compraran aquests actius, que es quedaran aquests actius, i tenen 15 anys per vendre'ls, per tant, d'aquí a 10 anys igual pugen de preu, i tornen a especular amb aquests pisos. Bueno, el banc dolent, el Banco Malo, són pisos que els queda el banc aquest, que després es devaluen, que l'hem de pagar entre tots la seva festa, i el que és més greu és que aquests bancs no serveixen perquè aquests pisos arribin a la gent que ho necessita. És una estafa. Aquesta és la demostració que aquesta crisi és una estafa.